Ens sentim a parlar cada vegada més, i en un món on la tecnologia evoluciona a una velocitat de vertigen, aquesta serà una de les protagonistes en la revolució digital. Parlem de la intel·ligència artificial. Hola a tothom i benvinguts al primer episodi d'aquesta sèrie on parlarem sobre la intel·ligència artificial tal i com la coneixem fins ara en català. Des de simples assistents personals en els nostres telèfons fins a sofisticats sistemes que poden diagnosticar malalties millor que els millors metges, la IA està transformant cada aspecte del nostre món. Però per començar, endinsem-nos en la definició d'intel·ligència artificial des dels seus humils inicis fins a convertir-se en una de les tecnologies claus de la nostra època. En termes simples, la intel·ligència artificial és la ciència i l'enginyeria de fer que les màquines realitzin tasques que requereixen d'intel·ligència quan aquestes són fetes per humans. Això inclou aprendre de l'experiència, adaptar-se a nous entorns i realitzar tasques que semblen requerir comprensió i racionalitat. Ara bé, la idea d'una màquina pensant com humans no és nova. Ja des dels anys 50, científics han estat somiant amb crear màquines capaces de pensar com ho faria una persona. El matemàtic i lògic Alan Turing va ser un dels primers en plantejar la pregunta: les màquines poden pensar? I això va obrir la porta a la recerca sobre la intel·ligència artificial. I des d'aleshores la IA ha evolucionat enormement. Aquesta evolució contínua ha transformat la intel·ligència artificial d'un camp purament teòric a una realitat pràctica que impulsa innovacions en gairebé tots els sectors de la societat. Però com funciona realment aquesta tecnologia aparentment màgica? Anem a explorar-ho. Un dels conceptes fonamentals que hi ha darrere de la majoria de tecnologies d'intel·ligència artificial que utilitzem avui dia és el machine learning, o aprenentatge automàtic. L'aprenentatge automàtic és com realment les màquines aprenen de les dades. I això no és màgia, és simplement ciència i matemàtiques aplicades de manera que semblen quasi màgia. Pensem en l'aprenentatge automàtic com en l'educació d'un estudiant. Primer li donem moltes informacions, aquestes són les dades, i li demanem que aprengui d'elles. A mesura que l'estudiant, en aquest cas l'algoritme, processa més informació, més aprèn i millor es torna a l'hora de fer prediccions o a prendre decisions basades en noves dades. Però com es construeix aquesta capacitat d'aprenentatge? Això ens porta a les xarxes neuronals, que són models matemàtics inspirats en el cervell humà. Aquestes xarxes estan compostes per neurones, o nodes en termes de programació, que estan interconnectats i passen informació entre si. Cada neurona rep una entrada, la processa basant-se en les seves experiències i passa la seva sortida a altres neurones. El procés continua fins que la xarxa arriba a una conclusió. Per exemple, si estem entrenant una xarxa per reconèixer fotografies de gats, li donem milers de fotos de gats. Al principi, els seus resultats poden ser imprecisos, però a mesura que ajustem i refinem la xarxa, milloraran la seva tasca. Ara que entenem una miqueta millor com aprenen les màquines, podem començar a apreciar la veritable extensió de les seves aplicacions, que van molt més enllà del que sovint ens imaginem. Explorem ara algun dels seus usos més quotidians. Els assistents virtuals com Siri, Google Assistant, Alexa són alguns dels exemples del que anomenem intel·ligència artificial dèbil. Aquest tipus d'intel·ligència artificial està dissenyada per realitzar tasques específiques i no posseeix la capacitat de comprensió que associem amb la intel·ligència humana. A diferència de la intel·ligència artificial forta, que encara és més una aspiració que no pas una realitat, la intel·ligència artificial dèbil no pretén replicar la plena capacitat cognitiva humana. En canvi, es centra en tasques específiques com, per exemple, entendre el llenguatge natural i respondre a comandes específiques. Això significa que, mentre un assistent de veu pot ajudar a planificar la teva agenda o controlar dispositius intel·ligents a casa, no podria tenir una conversa sobre, diguem, la teva jornada laboral o els teus sentiments. Aquesta limitació és la principal diferència entre la intel·ligència artificial dèbil i la intel·ligència artificial forta. La forta aspira a comprendre i interactuar amb el món de forma indistingible d'un humà, una meta que encara està una mica lluny amb la nostra tecnologia actual. Per tant, mentre que els assistents virtuals són eines increïblement útils que fan servir tecnologia d'intel·ligència artificial avançada, formen part d'un camp específic i controlat d'aplicació de la IA, demostrant el potencial i alhora els límits d'aquesta intel·ligència artificial dèbil. Un altre exemple molt interessant d'intel·ligència artificial dèbil, segurament tots el coneixeu, és el ChatGPT, desenvolupat per OpenAI. A diferència dels assistents virtuals que hem esmentat abans, ChatGPT està dissenyat per generar text basat en les converses que
ha tingut amb l'usuari, fent-lo més avançat en el camp de la comprensió i generació del llenguatge natural. ChatGPT pot respondre a preguntes, generar textos i fins i tot simular diàlegs en un rang molt extens de temes. Tot i això, encara és un exemple d'intel·ligència artificial dèbil. Per què? Tot i la seva capacitat d'interactuar, que sembla sorprenentment humana, ChatGPT està específicament limitat a les tasques relacionades amb el text i no té consciència ni entesa del món que l'envolta. Això ens demostra que, encara que ChatGPT i tecnologies similars són extremadament sofisticades i poden semblar intel·ligents, encara operen dintre d'un marc molt específic definit per les seves capacitats de programació. No poden pensar ni sentir i només processen informació i generen respostes basades en patrons i dades que han après. Però l'impacte de la IA va molt més enllà del nostre ordinador o el nostre telèfon mòbil. En el món del comerç, per exemple, la IA està revolucionant la manera en què comprem. Les recomanacions de productes a llocs com Amazon són impulsades per algoritmes d'intel·ligència artificial que analitzen els nostres hàbits de compra per suggerir-nos articles que podrien interessar-nos. I què passa amb el transport? La IA també està jugant un paper clau en el desenvolupament de vehicles autònoms. Empreses com Tesla i Google estan a la capdavantera d'aquesta tecnologia. I moltes aplicacions que ja coneixem elaboren rutes segons el trànsit i les dades que obtenen a través de milers de dispositius que estan en circulació. A més, la intel·ligència artificial també té un impacte molt important en el camp de la salut. Des de sistemes que ajuden a diagnosticar malalties a partir d'imatges mèdiques fins a robots que assisteixen en cirurgies. La IA està millorant la qualitat dels tractaments i salvant vides. Com podeu veure, la intel·ligència artificial està a tot arreu i a poc està transformant tots els aspectes de les nostres vides. Ens fa la vida més fàcil, ens ajuda a prendre decisions més informades. Ara bé, amb grans poders venen grans responsabilitats. En els propers vídeos abordarem alguns dels desafiaments i consideracions ètiques que envolten la intel·ligència artificial, des de la privacitat i la seguretat fins a les implicacions socials i laborals. És crucial entendre no només com funciona la intel·ligència artificial, sinó també com pot afectar-nos a nivell personal i a nivell col·lectiu. En fi, espero que hagis gaudit d'aquesta introducció a la intel·ligència artificial i que continuïs amb mi en aquesta sèrie. Si tens preguntes o temes que vols que explorem, deixa-ho als comentaris a sota i si t'ha agradat el vídeo, fes clic a m'agrada i subscriu-te al canal per no perdre't cap actualització. Gràcies per veure el vídeo i ens veiem al proper episodi. Adéu, adéu!